El nom de Pepe Castells ja està enfilat a les escales i als taulons que temps enrere hauria fet servir. Pinzellades d'una vida és la nova exposició del Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu que repassa la trajectòria del pare dels reconeguts escenògrafs Josep i Jordi Castells. A través de pintures, dibuixos i ceràmiques, els visitants poden recordar la figura de Pepe Castells o descobrir-la. L'acte d'inauguració va estar carregat d'emoció per l'herència que ha deixat tant a la seva família com a la vila de Cardedeu. D'aquest sentit, de la feina ben feta, d'esforçar-nos, de no conformar-nos mai amb dir «vinga, això ja està bé». Això el pare doncs, ho tenia com... Bueno, ens ho va ensenyar així. Estimar, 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 vol dir estimar la feina, estimar la gent, estimar tot el que t'envoltes. Més enllà de l'obra que mai va fer amb pretensió de ser un gran artista, l'exposició mostra el seu lligam amb la cultura de Cardedeu. Sense anar més lluny, el museu on s'allotja el recull de material és l'antic casal de cultura Doctor d'Aurella, que ell mateix va dirigir. Fa goig perquè veus la suma de petites i grans coses que, doncs, com deia...